Què tal? Bon dia. Comencem setmana. Setmana de fira. Molta gent ja està preguntant-nos des de Gandia, des de la Safor en general, quin hora s'hi farà per a la fira de Gandia. Encara està lluny, comença divendres. El meu amic José Luis em comenta que una fira sense pluja no és fira. Sembla que l'horatge serà prou estable, assolellat, amb bones temperatures, però esta setmana anem a tindre un horatge variable, perquè avui tenim ponent, altes temperatures, però demà més núvols, baixen les temperatures i demà i dimecres podrem tindre fins i tot algun pluixim de caràcter dèbil. Després concretem en la previsió. Anem a veure ara el resum que ens ha arribat des d'AMET de com ha sigut l'estiu que acabem de deixar enrere. Va començar divendres la tardor. L'estiu, avui comentarem, les temperatures ha sigut càlid. De fet, si veiem esta línia verda, que es marca la temperatura mitjana de l'estiu a la Comunitat Valenciana, la temperatura mitjana és de 23 graus, enguany hem tingut 24,1 graus aquest estiu, i això vol dir que estem 1,1 graus per damunt de la mitjana. Estiu ha sigut un estiu calorós, però també un estiu de contrastos. Hem tingut moments on les temperatures han estat per damunt de les mitjanes, sobretot el mes de juny ha sigut el més calorós, després hem tingut puntades de calor en juliol, tant al principi com a meitat de mes, i moments en què hem tingut temperatures prou per davall de la mitjana. De fet, el mes més calorós de l'estiu ha sigut juny, on la temperatura ha sigut de vora 23,2 graus, quan l'habitual és de 21 graus. Hem estat, per tant, pràcticament 2,5 graus per damunt de la mitjana. El mes de juliol va ser també càlid, va ser 24,6 graus. Normalment és el mes més calorós a la Comunitat Valenciana entre juliol i agost. Així enguany hem tingut 24 graus, 0,4 graus per damunt de la mitjana. Agost més o menys ha estat per l'estil i setembre. Hem començat setembre amb temperatures una miqueta per davall de la mitjana. No obstant, ho hem pogut comprovar tots, l'estiu d'enguany ha sigut un estiu predominantment calorós. Respecte a l'horatge de les últimes hores, hem arrencat la setmana amb presència d'alguns núvols, este frontet que ha creuat Catalunya, que ha creuat Navarra o Aragó, que es deixarà sentir una miqueta al nord de la comunitat amb presència de núvols mitjans i alts durant tot el dia. Al centre i al sud, eixe xicotet front arrossega vents de ponent, vents de lleveig, i això farà pujar les temperatures. Unes temperatures mínimes que esta passada nit han pujat. Les temperatures més baixetes, al voltant dels 10-11 graus a l'interior d'Alacant. També entre 11 i 12 graus han quedat a l'interior de Castelló i entre els 12 i els 14 a l'interior de València. Trobem puntualment alguna zona, algun rogle, on s'ha notat eixe vent de lleveig. Per exemple, al Coll hem tingut 20 graus de mínima, al nord a Morella 19 graus de mínima, temperatures molt similars a les que trobem a les zones de litoral. I al litoral de València i d'Alacant, temperatures que en molts observatoris no han baixat en tota la nit dels 20-21 graus. Així a la Safor, la nit també ha sigut de temperatures molt temperades, molt suaus, 21 graus hem tingut a Tavernes, a Gandia, a Vintapiles, una miqueta més baixa a Oliva, 19 graus, a Vilallonga la mínima també ha sigut de 19 graus, a Ròtova també, 23 graus a Barxa i s'ha notat l'eixe vent de ponent o de lleveig i 20 graus a Benifairó. Les temperatures màximes anirà progressivament a notar eixe vent de ponent, eixe vent de lleveig i tot i que en algun punt de la costa podien bufar els vents d'origen marítim, està previst que pràcticament a tota la comarca les temperatures màximes s'enfilen per damunt dels 30 graus i arriben als 32 o als 33 graus. Però demà esperem alguns canvis. Es comentem en un segonet. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito.
Avui tenim ponent, lleveig, estabilitat, altes temperatures i demà arriben alguns canvis no massa importants, però tindrem més núvols i fins i tot alguna precipitació. Tenim l'anticicló, que trau una miqueta el nas per ací per les Canàries, ubicant-se al sud-oest de la península. La cua d'este front, junta a l'entrada de vent d'origen marítim, portarà més núvols i una sensible baixada de temperatures. De fet, en el mapa de 1.500 metres d'altura es mostra com els colors més clarets es troben pràcticament des del Cantàbric fins a la Comunitat Valenciana. En canvi, al centre i al sud encara els colors són foscos, són roixos intensos i això vol dir que ahir es mantindran altes les temperatures. De fet, demà, l'oratge més inestable, més insegur, el trobarem a tot el litoral mediterrani amb aquesta entrada de vents d'origen marítim perquè al nord les temperatures mantenen fresquetes al voltant dels 23-24 graus, amb alguns intervals de núvols a la costa, sol i temperatures tocant o aproximant-se als 30 graus al centre i per damunt dels 30 a bona part d'Extremadura, Andalusia i fins i tot el sud-est de la península. Així, a la Comunitat Valenciana canvien la direcció de vent, el vent de ponent d'avui, de lleveig, girarà a llevant, a gregal, a xaloc, això em portarà més núvols i humitat a totes les zones més centrals, on des de primera hora del matí tindrem el cel més ennuvolat i no descartem algun ruixat de caràcter dèbil, així a la Safor o en les comarques veïnes, a la Marina, el Comtat, l'Alcoià, l'Albaida, Albaida. De vesprades mantindrà el cel ennuvolat, encara amb possibilitat d'algun ruixat de caràcter dèbil a les comarques més centrals o del sud de València i punts del nord d'Alacant, persistirà el vent de llevant i les temperatures màximes notarem la baixada. Les mínimes mantindran sense massa canvis, però les màximes baixaran, situant-se al litoral de València i d'Alacant al voltant dels 25-26 graus, però volem dir litoral de València i Castelló, mentre que seran una miqueta més altes al litoral d'Alacant. A les comarques més centrals, temperatures entre els 24 i els 26 graus i entre els 22 i els 24 graus a les zones de més al nord de la comunitat. Amb aquestes condicions, demà el risc d'incendis forestal és baix o mig pràcticament a tota la Comunitat Valenciana, o veiem que predomina el color verd. Dimecres encara tindrem un horatge variable insegur, però demà notarem aquests canvis també ací a la Safor amb l'entrada d'aquests vents persistents d'origen marítim que deixaran la mar un poc més alterada, presència de núvols no molt actius, però podran deixar precipitacions molt locals en punts de la costa, al centre de la comarca i a més difícilment en punts de l'interior de la comarca. Les temperatures mínimes no patiran canvis, les màximes baixaran, passarem d'aixòs 32-33 graus que hem tingut avui, als 25-26 que tindrem demà a la major part dels nostres municipis. I dimecres de matí encara tindrem presència de núvols baixos en les zones del centre i del litoral, amb algun ruixat, un plugim de caràcter dèbil a partir de migdia. De vesprada ja escamparan les núvols i dijous i divendres haurem de fer referència a l'estiuet de Sant Miquel, perquè dijous s'imposa el sol, pugen les temperatures i divendres encara pujaran un poc més les temperatures i només podrem esperar algun ruixat a les zones de més al nord de la comunitat. I estem en setmana de fira, per tant farem una previsió especial per a Gandia al llarg de tota la setmana. De moment comencem la setmana amb possibilitat de ruixatge de caràcter dèbil. Per exemple, a Gandia demà esperem que la mínima situï al voltant de 20-21 graus, la màxima no passarà de 25-26 graus. Sembla que dimecres encara estarà el cel ennuvolat amb algun plugim de caràcter dèbil, pluges que com a molt banyaran els carrers, com a molt podrien registrar-se 2, 3, 4 litres per metre quadrat i arriba l'estabilitat a partir de dijous, divendres, de cara al cap de setmana, amb temperatures potser una miqueta més baixes les mínimes, però pujant les temperatures màximes i acostant-se ja als 30 graus.